Sant Josep ha aprovat avui els seus pressupostos per al proper any 2021. Uns comptes anuals que consten de quasi 40 milions d'euros, un 5,3% més que l'any passat. L'equip de govern només ha comptat amb el suport del grup Ciutadans, mentre que ara s'ha abstingut. Molt crítics amb els comptes proposats per la coalició de PSOE i Podem, el PP, proposta per Eivissa i Vox han decantat el seu vot en contra. El Partit Popular ha criticat la incertesa dels pressupostos, els ha qualificat de ficticis i poc treballats i a més ha lamentat que no s'ajusten a la realitat provocada per la pandèmia. Vienen aquí diciendo que son unos presupuestos para hacer frente al COVID. Y nos encontramos que esta partida tiene 400.000 euros. Del todo, todo insuficiente. Molt en sintonia, proposta per Eivissa i Vox, han definit el seu vot en contra titllant els comptes municipals de simplistes o fantasiosos i s'han queixat, sobretot, de que les partides destinades a ajudes són insuficients. Per la seva banda, des d'ara han optat per abstenir-se, no sense criticar també aspectes com els escassos sous destinats a algunes inversions, com són les dels recursos hídrics. Poca renovació, poca innovació, poca ambició a l'hora de fer coses noves. Jo diria que fins i tot poques idees. En canvi, Ciutadans ha donat, mai millor dit, un vot de confiança al govern d'Agustinet. Me parecen unos presupuestos aceptables como punto de partida, que creemos que sí que están adaptados a las circunstancias y que está tratando de ayudar a los sectores que han sido golpeados por la pandemia. Un sentit condicionat també pels compromisos que ha adquirit l'equip de govern. El senyor Becerra me demanava una sèrie de compromisos que no veig cap dificultat ni cap problema per poder-los assolir, segurament també amb el recolzament de l'alcalde. Cal recordar que dins els pressupostos destaquen els 3,9 milions d'euros en ajudes socials, el qual suposa un augment previst d'un 64%. Quant a les inversions, el consistori dedicarà 6,3 milions en projectes com la rehabilitació de Can Blau, l'ordenació del port d'Estorrent o un sistema de recirculació d'aigua marina, entre altres.